Yo he tenido un poco dificultades en mi vida, está un poco desbordada hace tiempo. Me ha tocado estar aquí dentro durante un tiempo por cosas que no quiero decir. Dubtava de moltes coses, no tenia les coses massa clares i aquí m'han ajudat a redreçar la meva vida, a orientar una mica tot el tema estudis, no tornar a delinquir. Tenen un altre nom, però per aquest reportatge seran l'Eric i la Leila, dos joves que compleixen amb la mesura correctiva que un jutge els va imposar quan van delinquir sent menors d'edat. Ell ja fa gairebé 3 anys que és aquí, ella 8 mesos. Es mucho tiempo. Parece que sea poco, pero pasan muchas cosas aquí dentro. Chicos, atentos, va. Es un día un poquito diferente, pero la actividad la vamos a realizar como cualquier día. És un dia diferent perquè és el primer dia del curs en què educadors de la Fundació del Barça venen al Centre de Justícia Juvenil als Tilers, a Mollet del Vallès. Faran futbol, però també altres jocs. Equipo de peto para un campo, equipo sin peto para el otro. T'ajuda a desconnectar, a concentrar-te en altres coses, no estar tan pendent d'allò que et preocupa, sinó estar fent esport, alliberant endorfines i coses així. 4! Porque es nuestra hora de, no sé, de soltar rabia que tenemos o despejarnos un poco. Són joves que han entès molt el llenguatge de la violència, sovint s'han relacionat de maneres com molt perjudicials i molt tòxiques. El que fem és potenciar que cada vegada la mirada més punitiva i la mirada més competitiva de qui guanya i qui perd estigui una mica fora. Donar l'oportunitat als joves que facin les seves propostes de normes a partir de les quals jugar. Aconseguim que es comprometin més a aquestes normes perquè venen d'ells i no venen de fora. Els Tilers és un dels 7 centres educatius del Departament de Justícia. Aquí també hi ha una unitat terapèutica per a joves amb algun trastorn de salut mental. L'esport és un complement molt poderós per fer que aquests nois i noies estiguin més motivats per seguir el tractament, tinguin també molta més autoestima, que moltes vegades els hi falta, no només per la situació de salut mental, sinó també per la situació de risc social que han viscut. L'ocupació dels centres ara mateix és del 50%. La delinqüència ha baixat amb la pandèmia, però en canvi els nanos que teníem s'ha incrementat el tema de salut mental, perquè com a la resta de la societat, al final, aquí no deixa de ser una petita parcel·la del que passa també a l'exterior. L'Eric ja estudia a la Universitat Oberta i la Leila segueix amb el batxillerat. Me quedan 4 meses y lo veo como si me quedara muy poco, en verdad. Lo voy a aprovechar lo que me queda aquí y intentar no cometer más errores. M'agradaria fer anuncis de tele i que dir, mira, aquest anunci que surt per la tele l'he fet jo i la gent està comprant per el que he creat jo, alguna cosa així. Tinc futur.